No sabia que un dia et compararia a aquesta ciutat. Tampoc que vindria sol a visitar-la ni que t'escriuria aquesta carta per dir-te que quan fa fred en un país de calor, penso en tu. Que quan al basar venen fruita que no és de temporada, penso en mi. Que quan algú paga més del compte i l'estafen perquè no sap el canvi, penso en nosaltres.